Déu vos guard. Comencem una sèrie de gravacions que són unes classes online. La majoria són per persones que ja han practicat. Si no heu practicat o sou molt debutants, agafeu només aquelles postures que us convenen, les que són fàcils. No comenceu a fer pel vostre compte si no heu fet mai postures invertides o postures que tenen algun risc de caure. Fins i tot, per a algunes persones, el fet d'estar descalços els hi crea ja una certa inestabilitat. Sisplau, si és així, practiqueu apoyats en una paret, en una barana, en una taula, en un bufet, algun estri, algun moble que tingueu a casa que us doni suport. No practiqueu pel vostre compte postures que siguin un risc, perquè no val la pena. Perquè ara no hi ha correcció, ara no us podem ajudar, sinó que és amb la vostra atenció, fixant-vos-hi, mirant, interpretar i fer en la vostra acció la pràctica de les postures. Penseu que això és molt important. La pràctica del ioga no és una pràctica corporal. Aquests dies sembla que sigui això, no ho és. És tan important la capacitat d'atenció, el rectificar, l'aprendre, com la capacitat d'estar atent, de descans i sobretot l'autoobservació. Aquests moments, encara que siguin pocs, en què podem deixar aquella ment que té inèrcia, que podem aturar això per uns instants i que podem estar atents, podem mirar, podem contemplar i podem fruir del silenci en tu. Només si aquesta pràctica et serveix per això, jo la dono per bona. Gràcies per la teva atenció.